3 punts més pel juvenil de l'Adam, que segueix amb la bona dinàmica de resultats i es manté a les posicions capdavanteres de la taula. Aquest cop, victòria sobre un Gimnàstic de Tarragona que ha plantat cara als cervesers, però no ha pogut sumar cap punt davant d'un dels rivals més en forma de la competició. Els nois de Martín Pose no han fet un partit especialment brillant al camp annex al nou estadi, però han sabut rematar el maig en els moments clau. Martín ha provocat el primer apropament a la porteria del conjunt grana sobre l'equador de la primera part, amb un xut des de la frontal de l'àrea després d'un bon retall que ha estat aturat pel porter. No ha estat fins al minut 30 que Karim s'ha encarregat de desencallar el partit. La jugada l'ha iniciat Verge amb una central lateral i el migcampista d'origen marroquí ha recollit el refús i ha executat un bon xut amb la cama esquerra des de la frontal que ha entrat a prop de l'arrel del pal, impossible pel porter rival. Just després del gol encaixat, els locals podrien haver restablert les taules amb una acció al contraatac que no han finalitzat correctament, desaprofitant una bona oportunitat. També ho han provat els tarragonins amb una voleia des del punt de penal que ha marxat desviada per Mot. Per contra, els cervesers aviat convertirien el segon amb una jugada molt semblant al primer i signada pel mateix protagonista. Karim ha castigat una pèrdua en la sortida de la pilota, superat un rival i ha enfilat cap a porteria sense que ningú el pogués aturar per connectar un xut potent, imparable i signar el seu doblet particular. Gol vital pel conjunt de l'Estrella que posava terra de per mig just abans d'arribar al descans. A l'inici de la segona part, els de Martín Pose han dominat la possessió, administrant els 2 gols d'avantatge i sense patir riscos en defensa. Una bona passada de Verger per Karim ha acabat a les botes de Luis, que no ha colpejat bé la pilota. En la següent acció marcarien el tercer els visitants amb un contraatac perfectament traçat entre Luis i Martín, que ha deixat Naranjos sol davant del porter a la zona de 3/4, resolent l'1 contra 1 cap dins. Els locals han obligat a Pau a intervenir a Montcert amb la seva millor ocasió, que tot i un mal control inicial, han acabat rematant amb un xut lateral. El partit estava sentenciat pel juvenil A, que tot i això ha vist com els grana retallaven distàncies 5 minuts després, amb una acció finalitzada al límit de l'àrea petita que significava l'1-3. El Nàstic ha gaudit aleshores de bons minuts de joc, buscant un difícil però possible gol que els donés esperances per sumar un empat. La Dama ha demostrat veterania en el tram final de partit i no ha acabat de concedir ocasions clares. Al minut 73, Martín ha marcat el quart gol després d'una assistència de Luis, superant el porter per baix, tancant el resultat i esborrant qualsevol miratge de remuntada local. Els tarragonins tindrien una última oportunitat de Roman, que ha anat superant rivals cervesers fins a buscar fortuna amb un xut centrat que ha aturat Pau ben col·locat. Yo creo que fue un partido donde no hemos jugado de la manera que nosotros hubiéramos querido o lo que hemos trabajado en la semana. La verdad que teníamos planificado otra cosa, pero al final la superioridad hizo de que en las transiciones estuvimos muy bien, trabajamos bien esa parte y eso le sacamos mucho rédito y al final nos vimos bastante superados al rival con esa faceta. Respecto defensivamente hemos trabajado realmente bien, hemos sufrido poco, lamentablemente nos han encajado un gol, pero aún así el equipo sigue sumando, sigue creciendo y vamos en buena línea. Sabíem que era un partit complicat amb un rival, per mi el millor equip de la Lliga. El problema és que quan tu els hi dones 4 regals, diria jo, doncs és molt difícil competir. Crec que hem demostrat que estem a l'alçada, però ens queda molta manca d'experiència. Al final es nota molt l'edat dels jugadors del Nàstic i l'edat dels jugadors de l'Adam. Tenen moltes més taules a l'hora de finalitzar les jugades, a l'hora de les transicions, i nosaltres en això hem de millorar. Ha sido un partido, la verdad, que bastante complicado, pero lo hemos sacado adelante con estos 4 goles que han sido bastante importantes de cara a la semana que viene y a seguir sumando, porque estos 3 puntos al final de temporada nos harán mucha falta. El juvenil segueix sumant i la setmana que ve els cervesers rebran l'Espanyol en el partit de la jornada a la Lliga Nacional Juvenil.